Nena, són les 9 del vespre, és l'hora de sopar de menjar. No m'agrada. Nena, no em posi nerviosa, i sobre fer un fort. M'has sentit? He dit que seguís bé. Vinga, fora els cotxes. El cul en dintre, que no m'entens quan parlo. He dit tocant els espais de la cadira. Els braços paral·lels. Què són? Creu que és que vamos. No sabes creuar les cames sobre la taula. És que mal gust creuar les cames sobre la taula. Les cames com els braços paral·lels. Pareixes una geperuda. L'esquena recta. No, això no és recte, això no és recte. Sembles no és geperuda. El columna és perfecte. Les espatlles avall. No s'ensenyen rotació a l'escola? No. No? Pots dir una cosa? Què? Estic incòmode. Doncs t'aguanta. Has d'acostumar-t'hi. Un cop t'acostumes, otra vez vas a acostumar. Sé de bon, no s'ensenya com ha de comportar-se una persona normal a la taula? No, ens ensenyen altres coses. Vete aquí demà. Des que t'ensenyi no serveix per a res. No se'n va dir més. Però la mateix té com l'escola. Però mamà... Vols que ja i començar a menjar? Aquesta no és una altra. Esclar, les preguntes a tota hora. Sempre que fas expressament no m'has posat el plat de taula. Ja veig, però per què t'he xerrat? Quan aquí també són les ganes de menjar. És que a taula, nena, a taula no xerra. Tampoc no xerra a taula. Quina desgràcia no hagis conèixer els teus avis. L'avi meu, ja ho respecto. He deixat no se va per l'avi. Ell sí que era un home com Déu mai. I va ensenyar-nos a viure, no per preguntar-te, sinó a viure. És a dir, a aguantar amb de seguir les coses més de la vida, que són les que em defineixen i les que no necessiten. No les anormalades que puguin dir vos oblidi a l'escola, que fan de vosaltres, brillants homes i dones de negocis. Que encara no menges? No. Per què? Perquè t'escolto. Pots escoltar i menjar alhora? Ningú no diu escoltar. Per la taula no es parla. Quan es menja, no es parla. Ah, però tu menges. Jo? No, nena, no. Estic a renyir, m'ho sap perfectament. Menges una poma com aquí per les postres. Jo també gustaré. Te'n voles de mi? Nena, no estic per broma, avui he tingut un dia molt de menjar fina. I se'm puja de mosca al nas. És ser perillosa. Tu no veus quina punta que fa el pollasco? Sí. 1 hora i mitja, nena. 1 hora i mitja fent la salsa. I l'he feta després per menjar, perquè s'ha fet tot de gran salsa. No l'estava tot, i en canvi per tu. No m'ho agraeixes. Saps? El pollastre gairebé abans era un llagres. Recordo que el podíem agafar les mans, però sempre amb moderació i sense coratge. Mira, s'agafa la cuixa. Amb el pols i l'índex de la mà dreta s'espulla a l'escrodor i amb l'índex de la mà esquerra se subjecta a l'arc extrem. Ai, nena, ja no sé, és pit i te l'he tallat a trossets perquè no tinguis problemes. Més, sé que t'estimes més el pit que la cuixa. Això és pit? Sí, nena, que no ho veus? No, gaire. Deu estar invertit en una peça que se deia de color de casa roja, però sé com ho passa. Què has dit? Però... Saps què feia l'avi quan qualcú feia una correcció? I sobretot a taula? No ho sé. Ens agafava, ens duia a la cuina i ens clavava un revés a la boca, a la mà o amb el tovalló. Copi. T'embulles? No. Nena, t'embulles del món? T'embulles de la teva pròpia família? No, potser te la pregunta. No, sí, no sé. És cert que se l'estimava tant a l'avi? Nena, menja ja d'una vegada. Menja. Què? La dieta, ai, nena, és clar que tothom serà els seus pares des que moren. 1:15, nena. 1:15. A 1:15 la gent normal ja ha acabat de sopar. I ara per què ens mereix així? Així quan te moris no t'agradaria de parlar de tu? Ai, nena, és clar. Ara per què et penses? Mare. Que... Si menja t'agradaràs? Sí. Jura molt. Ai, nena, què tens? Jura molt.
llibre marc.